Benvingudes, benvinguts. Què tal? Com esteu? Bona nit. Avui, ho sento, comencem amb una mala notícia. No sé si us heu assabentat, però la llibreria La Capona tanca. Deixen obert, obert a la porta per si algú vol agafar el seu relleu, no? Però és que em fa molta pena, perquè són molts anys i és una llibreria. És cultura. I ens quedem amb una llibreria. Llibreria et serà, resisteix, estem amb tu. Resisteix, eh? I sisplau, que algú agafi el relleu, perquè si no, el que passarà és que obrirà un altre japonès, perquè ens estan invaint els japonesos. Cuideu que soy fan, però home, prefereixo que conservar una llibreria i que Tarragona tingui dues llibreries, que també em semblen poques, que no que obri un japonès. Així que llibreria serà, estem amb tu, i sisplau, que algú agafi el relleu. Ah, i gràcies a tot l'equip de La Capona per tots aquests anys. Us mereixeu la jubilació, per suposat, però ens fa molta pena. Ens fa molta pena. Dit això, ja canvio una mica la cara, era una notícia dolenta, això és així. Aquesta també és una notícia dolenta perquè segueixo sense entendre. Anem a veure, sisplau, de veritat ho dic, o sigui, no ho entenc. Tots els pares que aneu a buscar o portar els nens a diferents col·les de la ciutat, de veritat viviu tan lluny que heu d'anar en cotxe per col·lapsar la ciutat? És que no ho entenc, no ho entenc. O sigui, de veritat no ho puc arribar a entendre, llavors, per què el portes a un col·le que està a tomar por culo d'on vius tu? Bueno, total. És que l'amunt, sabeu que de zones que hi ha de Petó i Adeu, que hi ha una on l'arcabisbat, doncs ara faran més. És a dir, anem a veure. La veritat? O sigui, a part, no sé si s'han donat compte, no? Que de Petó i Adeus, aquestes zones, no? Per parar un momentet, hi ha un munt a Tarragona, però a part històriques. És a dir, hi ha una a la Rambla Nova, hi ha una que és ja per excel·lència. Després Prat de la Riba, per suposat, que més que més, home, Francesc Macià, també, la que baixes que vas cap a l'Hospital Joan 23, també, vull dir, és raro quan no hi ha un cotxe en doble fila, eh? El que passa que aquests tipus de zones, més d'un petó i adeu, seria un morreo i lo que surja, eh? Perquè, bueno, igual el cotxe està ahí 3 hores tranquil·lamente, eh? És que... I parlant de mobilitat, és que avui, mira, no va començar el monòleg així trista, eh? Però després alegrar-me, però no. Trista i reivindicativa. Atenció, arriba l'estiu, sí. Sí, com ho podem notar? Calor, guiris per les calles, eh? I la mora plena. Ara la mora ja torna a sortir al mapa de Tarragona. A veure, aquest és un missatge per tota la gent que aneu a la mora. La mora no és la selva, eh? Cuidado, no és la selva. També hi ha regles, hi ha un civisme igual que aquí a Tarragona. És a dir, no podeu aparcar on us doni la gana, eh? I si podeu, utilitzar la lògica, perquè també allí el sentit comú també val. No és que entris en un mundo paral·lelo, rotllo Stranger Things, i la mora pots fer el que et doni la gana. No, eh? No. Llavors, si veieu que hi ha una corba o una rotonda, no aparqueu allí, perquè és de lògica que igual traieu la mobilitat. Si veieu que hi ha una pujada empinada de doble sentit, no aparqueu els dos sentits. Allí, què passa amb el cotxe a dos rodes? Pregunto, pregunto. I de veritat que no passa res, us ho prometo, que no passa res si aparqueu a 5 minuts de la platja i no a 3. No passa res, camineu una mica, l'exercici és molt bo, i després ja veureu que quan arribeu a la platja, el banyito us senta molt millor, Vinga. És que una cosa, això que acabo de dir, si reflexionem, quina conclusió ens porta? Que els tarraonins i tarraonines som uns vagos, això és així. En tema de mobilitat, som uns vagos. Per això, Xavi Puig, mi niño querido mío, com pretens que la gent agafi patinets? Si agafem el cotxe per anar a comprar el pa i el deixem en doble fila. Pregunto, Pregunto. Però bueno, ja està. Està aquí la meva reivindicació, que també, bueno, igual dic una cosa molt forta ara mateix, jo la vaig a dir, d'acord? La Guàrdia Urbana, hola Guàrdia Urbana, podríeu fer alguna cosa, podríeu treballar fort, sí. I passar-vos per la mora, però no per ensenyar les noves motos ni res, no per... Home, si veieu que els cotxes estan mal aparcats, és una cosa que igual és una tonteria, però doncs multar-los, no? O avisar,
no? Un avís, no? Perquè la gent vegi que realment la Mora no és la selva i que passen coses si fas les coses malament, vale? Hasta aquí, Mora Independència, hasta aquí, ja està, eh? Bona hermana, és un missatge, sé que és molt fort el que he dit, però bueno, reflexioneu també, reflexioneu. Mira que anava a ser un monòleg que anava increixendo, però no, ara he anat increixendo de reivindicació. Cuidado, les coses se tenen que dir, eh? Què més, què més? Ah, sí, bueno, ja està, ja està, ja està, me callo ja, me callo ja. Sí, a mi, com que això de la Mora se solucioni, pues, que la Capona tingui un relleu, pues jo ja estic contenta, ja està, ja està. Ara anem a la part positiva, que bé que hem fet això, que cada monòleg té una part positiva, com de, vamos, eh? El nostre comptador, oficial, compte enrere oficial de golfes per Santa Tecla, que bueno, Santa Tecla, teva mobilitat, és que Santa Tecla, hi ha, lo raro és que no hi hagin cotxes fins i tot dins de la catedral, perquè també la gent aparca on li dona la gana, però bueno, no passa res, perquè és festa major, no passa res, no passa res. Els dies que queden per Santa Tecla, perquè avui és un número molt bonic, és 105, i pel cul, us la inc, efectivament, hi ha coses que no canvien. Els cotxes en doble fila i el meu sentit de l'humor és aquest, eh? I ja està, us deixo perquè tinc el cotxe en doble fila que no trobo per aparcar i dic, bueno, per venir aquí a fer el programa, doncs, bueno, el deixo un moment, el vaig a moure a veure si trobo i si no, doncs, bueno, el deixo en alguna zona d'aquestes de petó i adeu, vale? Vinga!